Noies, ara que és temporada de bessons, aquest vídeo que he penjat d'aquest senyor, que parlava de la veritat, que si era subjectiva, parlava del dogma, algunes de vosaltres m'esteu escrivint dient però això no és de bessons? No és de bessons perquè, clar, està dient que la veritat és subjectiva. No, això és de Sagitari ben portat. És a dir, Sagitari, igual que tota la resta de signes, necessita bessons, que és el signe oposat, per perfeccionar i d'alguna manera expressar el que és la seva qualitat bàsica, que és la recerca de la veritat, de la millor manera possible, és a dir, d'una manera harmònica i orgànica i no descompensada. La veritat, com a titular de Sagitari, es converteix en dogma quan Sagitari precisament no inclou la diversificació que li proposa bessons. És a dir, bessons no categoritza el coneixement, Sagitari sí. Pel simple fet que aquest senyor el que està fent de fet és plantejar-se si la seva veritat és única o no, aquest moviment, aquest qüestionament de la pròpia veritat, això és d'un Sagitari ben portat. Què vol dir ben portat? Que no s'ha identificat amb la seva creença, sinó que està obert a una recerca de la veritat permanent que implica que el que ara a dia d'avui creu que és veritat pot ser modulat per la inclusió de nova informació, que això és bessons, i per tant aquesta veritat, a mesura que va passant el temps, es va perfeccionant i va canviant. Això és importantíssim entendre aquesta dimensió de Sagitari, que és la inclusió de nova informació, que és la dimensió del seu oposat, de bessons. Per què? Perquè el dogma sagitarià es genera quan Sagitari pensa que ja té la veritat. Aquest és el gran titular. Com vosaltres veieu, un arquetip... O sigui, Sagitari, quan parlo de Sagitari, no parlo de gent amb el sol a Sagitari, que naturalment tot això que us estic dient els hi pot passar, sinó parlo de Sagitari com a energia arquetípica, com aquesta energia que el que està intentant fer és anar a buscar la veritat del món que l'envolta. Llavors, aquesta energia de Sagitari es torna dogma quan la veritat és tancada, quan Sagitari pensa que ja la té, ja l'ha trobat. Llavors, l'arquetip sagitarià de l'aventurer és el que és capaç d'arribar en un horitzó, que això metafòricament seria arribar en un punt de veritat, per veure que just quan arriba en la línia final de l'horitzó, allà s'obren una diversitat d'opcions i de noves visions, que aquí hi ha la dimensió geminiana, de visions i de noves dimensions, que el que fan és que això que d'entrada semblava que era la veritat, de cop necessita ser revisada una altra vegada. Per tant, és el trajecte de la recerca de la veritat, el que és la qualitat intrínseca de Sagitari, l'impuls de trobar aquesta veritat, el que és la qualitat. No el fet de tenir-la, perquè de fet, quan algú entén de veritat l'energia sagitariana, el que se n'adona és que el que avui és veritat, aquest horitzó que jo em penso, on jo em penso que ja he arribat, en realitat demà canviarà i se n'obriran 4 més. Per tant, sisplau, tota la gent que tingueu molta energia de Sagitari, ara que és temporada de bessons, intenteu obrir aquests horitzons mentals. Quan us trobeu a vosaltres mateixos, com a sagitarians, us sorprengueu dient no, això és així, quan us veieu amb aquestes informacions categòriques, per exemple, és molt típic de l'energia sagitariana respecte a l'astrologia, no? Això és un fake. Normalment aquest titular ve acompanyat de mai a la vida m'he ni ficat en aquest espai, però jo ja sé que això és un fake. Per què? Perquè hi ha aquest tipus de titular, hi ha la necessitat d'identificar-se amb veritats. I en aquest moviment d'identificar-se amb veritats, en el moment en què hi ha alguna informació de fora, que és bessons això, que qüestiona aquesta veritat amb la que jo m'he identificat, és com si m'estigués qüestionant a mi. Per tant, ni em vull sentir parlar de qualsevol informació que pugui qüestionar el que jo crec que és veritat. Això és l'energia aquesta sagitariana descompensada. Per tant, aprofiteu la temporada de bessons per precisament incloure nova informació que pugui modular aquestes veritats que us heu anat construint, que tots ho fem això, és a dir, tots tenim aquesta inèrcia d'anar-nos construint veritats. Aprofitem la temporada de bessons per diversificar precisament aquestes veritats, posar-les en qüestió, modelar-les i, si cal, canviar-les. Vinga, noies, que vagi molt bé.